Doncs continuem al Club d'Opinió. Hem saludat ara fa uns minuts l'Andrés Rueda, el president de l'Associació de Directors dels Centres. El senyor Rueda deia que calen accions ja i no sobre el paper, sinó reals. Com ara? Per exemple, n'hi ha accions que no costen diners, que és planificar, anar fixant i anar avançant de cara a lo que pot ser el trajecte cap a un nou model. Això és una operació molt ambiciosa, no només del model en si, sinó que tot el que envolta això, com pot ser des del cos d'inspecció, des de recursos de la dependència, des de tràmit dels expedients, des de tornar a replantejar què és un centre, què és una residència, som un centre d'atenció a la dependència, però com ha de ser, i quins factors interactuen així. Això no es fa d'avui a demà, això es fa discutint, consensuant i començar a construir a poc. Nosaltres necessitem posar-nos ja en aquest camí, d'aquest canvi de model, i necessitem, amb la complicitat de tots els agents, avançar de cara a aquest canvi de model. Està clar que aquesta pandèmia ha posat de manifest que fins ara tenien carros i ara el carro ha de canviar, necessitem potser un cotxe diferent. No ens hem d'equivocar, hem d'intentar centrar molt bé els objectius i ser proactius. El que no podem fer són qüestions purament que quedin bé de cara a la galeria. Incrementarem les inspeccions. Perdó. Si nosaltres fem un trànsit d'un país dictatorial a un país democràtic, el que no podem continuar és amb una policia d'un país dictatorial. El cos d'inspecció s'ha d'adaptar a aquesta nova realitat que volem i ha de ser un factor determinant i guia d'aquest procés. No pot ser un òrgan repressió. Ha de ser un òrgan que tuteli, que vigili, que sancioni el que no sigui correcte, però que tuteli i que vagi de la mà en aquest canvi de model. Per tant, és un canvi molt més obert, molt més democràtic. N'hi ha coses que ens costaran diners i unes altres que no. També ens hem de tocar la butxaca, hem de dir quan tenim i quan podem gastar. Sobre aquesta qüestió que deia dels inspectors, sí que és veritat que s'ha comentat sovint de dir en un sector on hi ha un percentatge molt elevat de centres que són de titularitat pública però cedits d'alguna manera o de gestió privada, s'ha comentat molt en aquesta pandèmia de dir que cal un reforç de les inspeccions per veure que, molt especialment aquests centres, els que gestionen una empresa privada, doncs les persones grans estiguin ben ateses. Vostè creu que en general és el cas? Bé, nosaltres pensem que el servei d'inspecció com a tal, com a persones, fan la seva feina, fa molts anys que estem en aquest sector i he tractat amb molts d'ells, són molt professionals, però sí que és cert que tenen una normativa, tenen una regulació que és de l'any 96. 96. Bueno, estem al 2021 i hem passat una pandèmia. És obvi que amb aquestes bases no podem treballar d'una manera correcta avui en dia i amb projecció de futur en la que tots ens sentiguem una mica acompanyats en el procés. Nosaltres pensem que sí, que són necessàries aquestes inspeccions, com no. Nosaltres volem aquestes inspeccions, inclús volem més, si nosaltres volem més inspeccions. El que passa és que també volem aquesta vessant constructiva. Per què? Perquè al final hem de construir. No es tracta de barrejar-nos entre nosaltres, administració, nosaltres, residents, actes. Es tracta de que tot això ho hem d'aprofitar perquè al final el que interessa és que en cuidim. I el que hem de posar és una estructura que faciliti aquests cuidados. Després parlarem també d'aquest canvi de model, perquè n'hem parlat alguna vegada amb vostè i efectivament és un tema que ha guanyat protagonisme. Però com està ara mateix la situació de les residències amb el virus? Ja ha tornat a entrar? Ha tornat a entrar. Bueno, era obvi. Nosaltres ja fa temps que vam dir que no estàvem d'acord amb aquest criteri de que s'havia de deslligar la relació de les residències amb el seu entorn immediat, famílies, visites, proveïdors, de l'índex epidemiològic de l'entorn. Perquè si l'entorn era complicat i era complexa, que el virus entrés era qüestió de dies. En quan hem tingut una pujada, ha entrat. Què hem fet malament? Home, hem fet malament que des del dia que van decidir que ens treurien les mascaretes, que ja estava pujant i que ja sabíem nosaltres, perquè és la 5a vegada que estem estudiant les curves, que quan això comença continua pujant, que aprovessin unes mesures el dia 26, que van tindre que retocar el 5, el 6, el 7, el 8, el 19 i el 23. Bueno, si és que encara no hem acabat de llegir unes, ja tenim unes altres, tenim informacions que són contradictòries, que són complexes de posar en pràctica. No es tracta de dir el personal ha de vigilar, ha de filtrar, ha de fer tars. El personal té la seva feina i, a més, el que no pot ser és el portero de la discoteca. El personal ha d'atendre fonamentalment per al motiu que estan allà, que és atendre les persones. Tot el temps que estiguin fent coses que no són aquestes, l'estem traient del cuidado dels nostres avis. Fa un any que vam dir des de l'associació
necessitem més personal. Necessitem que l'administració faci una bolsa àgil de personal per tot això. Si nosaltres hem de fer tota una política de test d'antígens als familiars que estem d'acord i la van demanar, que ho facin aquestes bolses de personal, però no tenim el personal de dintre, perquè si no estem vestint un sant i desvestim un altre. I estem així encara, I estem així. És molt fàcil. El virus entra per vectors, i els vectors són personal i són visites. El que no podem dir és fem visites obertes, permetim el contacte, però el virus que no entri. Mira, el virus no entén això. Si jo entro, et toco i et dono un petó, et contagio el virus. Hem de ser valents i hem de dir, miri, tenim un virus, tenim una pandèmia que potser ens matarà i hem de ser prudents i hem de fer aquest esforç i hem de demanar aquest esforç als familiars, que és un esforç d'amor. Si jo t'estimo, t'has de cuidar. Si et dono un petó, potser et contagien a tu i al pare d'ella i al d'ella, i això és un risc important. Per tant, des de l'administració s'ha de fer aquesta didàctica d'explicar molt bé als ciutadans per què volem aquestes mesures. I entenem que falta didàctica, falta previsió, anem tard, anem a mesures contradictòries. Avui encara no sabem si les visites poden tocar residents o no. Avui encara no ho sabem. No està determinat i hem tingut 5 documents. Bueno, doncs tot això són coses... Sí, avui encara no tenen clar què passa amb les visites als residents. Correcte. Si els poden abraçar, per exemple. Correcte. Això no ho sabem, encara. No ho sabem. Perquè ara justament ens ha escrit una oient, ens ha trucat un oient que diu que ell té la sensació que les restriccions de visites a la residència són ara més dures que no pas quan no estaven vacunats. Bueno, són semblants. Ja. Són semblants. El que passa és que ens hauríem de preguntar com és possible que, és el que pregunta ell, sí. En els espais més segurs tinguem tanta incidència en aquests moments. Potser hem de dir, bueno, què ha passat en altres països? Per exemple, a Singapur van publicar l'altre dia l'agència Reuters que tenen el 75% de contagis entre persones correctament vacunades. Potser hem de treballar amb la hipòtesi de que, tot i que som uns col·lectius correctament vacunats, nosaltres i els nostres residents, si està demostrat que el contagi d'aquesta malaltia en aquesta situació pràcticament no és asimptomàtic o no existeix, doncs potser hem d'explicar que no passa res ni és cap drama contagiar aquesta malaltia en aquesta situació. I potser això implicarà que hem de retocar, doncs, per exemple, la taxa en la que es fa la mesura del PCR, perquè si no t'ho fan a 38 i t'ho fan a 34, doncs no et diran que ets positiu i estem aquí un marge que estem traslladant a la gent doncs una positivitat i uns pors que potser ens hem de replantejar perquè hem de treballar amb uns altres paràmetres ara que van treballar l'any passat. Totes aquestes coses em sembla que no es posen sobre la taula. És que vostè, jo recordo, per això ho deia abans, quan vam parlar amb vostè diverses vegades durant la pandèmia, jo recordo que no estàvem ni en estat d'alarma, i vostè ja ens deia alerta perquè això és una bomba de rellotgeria, i recordo perfectament que va fer servir aquelles paraules. I després recordo que vostè ens va dir, primer no hi havia protocols, després n'hi havia massa de protocols, i el que no s'ha resolt, pel que entenc del que em deia, senyor Rueda, és la falta de recursos materials, però molt especialment, i no m'agrada aquesta expressió, recursos humans. Clar. Els materials tampoc. Sí, els materials sí. Els materials sí. Nosaltres ara tenim material, cosa que no teníem abans. Sí. Ara tenim material. El que passa és que entenem que els recursos humans no podem estar pendents d'una bolsa de treball. Tu saps lo difícil que és contractar avui una persona en residències? Mira, si hem de contractar algú que està a l'atur, ha de deixar de cobrar l'atur per poder venir a treballar. Igual ha de cobrir una baixa de 15 dies. Tu saps després tornar a cobrar l'atur el que significa per a aquesta persona? Pot ser 2 mesos sense cobrar res. Llavors la gent diu, jo tinc que anar a cobrar de 15 dies una feina que després estaré 2 mesos sin recursos. Totes aquestes coses que les sabem, i això no costa diners, són de les coses que diem nosaltres que no costa diners, amb imaginació des de l'administració, qui té el DOC té un cert poder. Recordo les paraules de Pedro Sánchez, ¿no? ¿Quién nombra los fiscales? Qui té el DOC? Bueno, aquest té un cert poder per agilitzar pautes que puguin facilitar la vida de les residències i la vida de les nostres residències i de les nostres famílies. Nosaltres estem fent avui aïllaments amb PCRs, amb un cicle, bueno, són qüestions tècniques, molt alt, amb una extrema sensibilitat, que no són contagioses i que no és perillós. Doncs, bueno, s'està fent aïllaments. I aquest aïllament diu el sectorial que es farà 10 dies o 14 dies i durant tot aquest procés d'aquests 10 dies o aquests 14 dies en cap moment es torna a fer una altra PCR contradictòria i pot ser la primera, quasi, no té càrrega suficient com per fer un aïllament. Pues es fa. Tot això són coses a replantejar. Per què? Perquè tots aquests petits detalls
van configurant un tot que dona un missatge de tranquil·litat o d'intranquil·litat als nostres familiars. I tot això és important i s'ha de cuidar tot en globalitat. Aquestes noves restriccions que dèiem que s'han aplicat des de fa raonablement poquet a les residències, per exemple, doncs, limitar les sortides, allò de vaig a fer un vol i torno, això en principi ja no es pot fer, no? Ha de ser una sortida llarga de la residència, no? Clar, és que nosaltres havíem detectat, i pensem que aquesta mesura estem molt d'acord amb ella, i la apoyem, perquè nosaltres el que hem detectat és que tu vens a recollir el teu pare, per exemple, tu et farem un test d'antígens, tu surts, i a ti t'han fet el test, però a la porta n'hi ha 8, que no s'han fet el test. I està el gos, el nebot, el veí, n'hi ha 8. I després aquella persona torna. Però bé que li farem un test d'antígens, però conviu amb unes altres. Això són portes d'entrada del virus que estan cantades i ho sabíem. Ja ha entrat per aquí el virus quan ha tornat a entrar a les residències? És un dels vectors. Un és aquest i l'altre som els treballadors. Però aquest és un vector i és un vector obvi. L'administració no ha tingut valentia per dir, escolti, en aquesta situació no es pot fer. Esperem 15 dies i no passa res. No passa res perquè podem fer la visita dintre. Esperem 15 dies de què? Obrir del tot. Vull dir, quan diu valentia vol dir que haguessin hagut de tancar les residències una altra vegada? No, però havien d'haver dit, no es poden fer sortides, la visita es farà en l'espai del centre, que és un espai més segur, i mantindrem la distància, perquè nosaltres no volem trencar aquesta necessitat afectiva que parlàvem abans. Això és necessari, és molt important. Però entenem que al final, el que provoca és que hi hagi un brot i aquest brot el que provoca és el tancament. O sigui, no ser valents i reduir implica un càstig més important. Això entenem que és una qüestió d'estratègia que no s'ha utilitzat correctament. Ja et dic, des del dia 25-26 de juny fins al 23 d'aquest mes hem tingut 6 canvis. De protocol? Sí, ajustes sobre un sobre l'altre, primer ara farem la visita sense mascareta, després amb mascareta, després s'hi va oblidar dir que la mascareta també en exteriors, i bueno, és que són molt curiosos, diu, li recordem l'obligatorietat, o li aconsellem l'obligatorietat de portar la mascareta. Però si és obligatori, no és un consell. Ja no és aconsellable. És que ho ha de fer i ha de ser una instrucció clara. Per què? Perquè quan estem en aquestes situacions, el que no necessitem nosaltres és dubtes i molt menys traslladar aquestes dubtes a les famílies. La instrucció ha de ser molt clara. Miri, mascareta, dintre o fora i distància. És que és una frase, és una línia. Pues 5 folis i encara al final de 5 folis no sabem si la mascareta s'ha de portar o no i si es poden tocar o no. Entenem que això és manifestament mejorable. Senyor Rueda, ahir sentíem els comuns i Ciutadans introduint la petició per fer una comissió d'investigació de què ha passat a les residències. No sé si vostè té alguna esperança o escepticisme que aquí s'aclareixin responsabilitats. Nosaltres estem d'acord en aquesta comissió. El que passa és que, torno al principi, nosaltres estem d'acord de tot el que sigui reflexionar del que ha passat per millorar. Nosaltres el que necessitem potser és estimar-nos més, entendre que els nostres pares és una qüestió de tots nosaltres i el que hem de primar són valors positius, estudiar el que ha passat, aprendre d'això per millorar-ho. Que en el procés n'hi ha responsabilitats. Nosaltres tenim 208 directors sota la lupa del fiscal. Potser hi han d'haver 3 polítics també. Bueno, pues no sé, pues potser hi han d'haver 3. Potser hi han d'haver 5 empreses. Pues potser hi han d'haver 5. Però sembla que només som nosaltres el que passem informes a Fiscalia. Com no hem d'estar d'acord si nosaltres som víctimes també d'aquesta situació? Estem absolutament d'acord, però amb aquest tarannà constructiu. És l'Andrés Rueda, és el president de l'Associació de Directors de Geriàtrics, de residències de gent gran. Estem amb el Club d'Opinió. Sandra, no sé si hi ha alguna cosa que vulguis comentar o preguntar a partir del que ens ha explicat el senyor Rueda. Sí, jo destacar una cosa que ha dit, no? que cada cop que els treballadors i el personal se'ls hi posa una tasca més, doncs són temps de feina, no? Que estem perdent en les cures. I em fa la sensació que això ja passava abans de la pandèmia i continuarà passant, no? Que s'exigeix molt als treballadors del sector de les cures en el tema de les residències. Era un sector que estava una mica oblidat, en terra de ningú, i sembla que estem posant com pagats, però que les pandèmies continuaran i els perills de salut en les residències continuaran. No sé quina percepció té vostè d'això. No sé si està veient que això són pagats a curt termini i demanarien alguna cosa més a llarg termini. Continuarem en pandèmies i continuarem a pares i mares. I continuarem amb més pares i mares perquè l'explosió demogràfica la tenim aquí. Per tant, nosaltres hem de fer una política molt realista. Nosaltres som dels que parlem que hem de parlar de centres d'atenció a la dependència, que hem de fixar
les competències dels professionals i que hem de fer pressupostos d'acord amb aquesta necessitat. O sigui, aquest pressupost ha de comptar la meva estima pels meus seres querits, pels meus pares i per la meva mare. I aquí tenim una dada objectiva d'aquesta estima. El que no podem és demanar-nos a nosaltres el 100% de les teves projeccions com a filla o com a fill, del teu ideal, etc., no pagar-nos ni tenir mans suficients. És obvi que si aquesta és la regla de joc que ha de continuar, que és la que hem tingut fins ara, tornarà a fracassar. Nosaltres necessitem més professionals, més formats, més compromís transversal. Nosaltres cuidem els pares, a les mares dels demés i els estimem, però ells també tenen compromís perquè són els seus pares i les seves mares. Hem de valorar com es financia això, perquè si aquestes persones tenen un patrimoni, aquest patrimoni s'ha d'utilitzar per ells en primer lloc, no perquè tu heredis i et compris un pis. O sigui, hem de replantejar moltes coses en la dependència, perquè si no parlem en claretat i ens fem trampes al solitari, continuarem fent una mala gestió de l'estima i de la necessitat dels nostres pares. Joan. Sí, no, jo lligaria la intervenció amb el que comentàvem abans de l'entrevista al senyor Rueda i m'interessaria saber, un cop més o menys garantida la vida de les persones que viuen a les residències gràcies a la vacuna, quin és, diguem, que el rerefons que ha quedat en termes de salut mental? Perquè quan hem parlat de salut mental abans parlàvem dels joves, parlàvem de diguem que unes capes o uns nivells de la societat molt determinats, però no hem parlat de la gent gran. I les conseqüències afectivo-emocionals o cognitives, fins i tot, de la gent gran que viu a les residències, segurament també n'hauran sortit molt, molt mal parades. Llavors, què heu detectat? Quina situació trobeu? Mira, és molt bo això que planteges, perquè el CIS, el Centre d'Investigacions Sociològiques, va fer un estudi en tota la demografia, en tota la franja d'edat, i va demostrar en aquest estudi, comparant 100 patologies o 100 manifestacions clíniques, que la gent gran tenia molta més resiliència de la que ens pensàvem. Han passat una guerra, han patit molt, s'han anat adaptant a discapacitats, i tot això curte. Per tant, tenim un grup de gent en centres que han estat poc castigats, que han sigut molt forts, han sigut exemplars. Han estimat i han protegit els seus fills fora. Les enviaven missatges, cuideu-vos vosaltres, que nosaltres estem bé, nosaltres hem fet la vida i tu has de fer la teva. I han sigut exemplars. Al costat d'això hem tingut gent, com he dit abans, amb aïllaments, potser diguem, no dir la paraula frívola, perquè sanitat no és frívola, però sí que nosaltres, abans de fer un aïllament de 10 o 14 dies, hem de fer a les 48 hores un altre test i hem de valorar si el primer era fiable o no, perquè sabem que els PCRs també tenen la seva història, no? I aquesta gent que ha patit molt, que el centre ha estat molt castigat i que han tingut molts aïllaments, l'impacte ha sigut dramàtic. Nosaltres, diguem, hem pagat 3 penes. Hem pagat la pena dels morts, hem pagat la pena dels aïllaments i hem pagat la pena de l'esgotament físic dels cuidadors. Estem patint, plorem per 3 coses. L'impacte ha sigut molt important. Estefania, no sé si hi ha alguna cosa que li vulguis comentar o que vulguis comentar d'això que estem dient de les residències, que ja n'hem parlat molt en aquesta pandèmia, però vaja, cada cop que escoltem els relats del senyor Rueda és per escoltar-los. Doncs sí, a mi m'agradaria saber si el senyor Rueda pensa que veritablement hi ha hagut una fiscalització real de l'actuació de les administracions, de la classe política, amb tot el tema de les residències, o és un tema que queda sota la catifa i del qual no s'ha pogut fiscalitzar veritablement la seva gestió per part, en aquest cas, de la Generalitat. Bé, nosaltres vam col·laborar com a associació estatal de directors i com a associació catalana en un document de l'Inserso que va fer de lliçons del que havia passat, va analitzar què havia passat, el context i lliçons que havien d'aprendre. I aquell document, que és un document oficial i és un document del Ministeri, reflexa, relata i recull moltes mancances d'actuació per part de l'administració. Nosaltres és l'únic document que coneixem de les administracions públiques que fa un relato que diu hem de millorar. No sabem si la Generalitat ha fet un o no el coneixem, no sabem si han fet en les altres comunitats, i ens dona la sensació de que han passat molt de puntilles en les seves responsabilitats. És la sensació que tenim, perquè aquell document, com a document pal de paller, havia d'haver provocat tota una sèrie de reflexions d'altres administracions que no les coneixem. Jordi?
Sí, jo no va preguntar el mateix que l'Estefania, així que, diguem-ne, que rediré els meus comentaris a tres reflexions, no? O sigui, la primera és que tenim un exemple molt dramàtic, però que potser no l'haguéssim tingut si no hagués hagut la pandèmia, no? És a dir, tenim una foto d'un sector sociosanitari, tenim una radiografia que realment ha transcendit perquè hem tingut la pitjor pandèmia segurament en un segle. I un moltes vegades es pregunta que moltes vegades tenen que passar coses per adreçar temes que són permanents i que d'alguna manera formen part de la vida més enllà, diguem-ne, del nostre dia a dia. Aquesta seria la primera reflexió. La segona és recordar que només a Catalunya ha hagut, parlo de memòria, crec que més de 22.000 morts aproximadament des que va començar la pandèmia i que gran part d'aquestes persones mortes s'han produït precisament aquests centres sociosanitaris, sobretot durant la primera onada. I penso que per molt que haguem parlat, Frederic, com has comentat, que és veritat que és així, crec que és poc el que s'ha parlat, crec que és poc el que s'ha investigat parlamentàriament i no sé si inclús periodísticament, i penso també, com comentava ara el senyor Rueda en contestació al que comentava l'Estefania, no? Crec, o tenim la sensació molts, de que moltes vegades aquests aspectes bàsics del que suposa fer o gestionar una institució democràtica, que són la transparència i rendir comptes, en aquest cas concret ha brillat per la seva ausència, perquè jo crec que la situació és encara pitjor del que comentava el senyor Rueda ha passat de puntetes. És que, bàsicament, s'ha ensorrat a sota una catifa. Vam tenir només un canvi, diguem-ne, de les responsabilitats a nivell de conselleries. Exacte. No s'ha volgut realment mirar, no s'ha volgut investigar. És veritat que tot va ser molt sobtat, que tot va ser molt ràpid, però crec que com a societat ens mereixem una transparència i unes explicacions que fins al dia d'avui no s'han produït. Senyor Rueda, està d'acord, suposo. Sí, estic d'acord. Aviam, nosaltres vam patir molt en la situació abans. Ara tenim esperances en la nova administració. O sigui, no podem perdre l'esperança. Tenim esperança en la nova consellera, tenim esperança en les noves persones responsables i tenim esperança de que ens cridin. Hem sentit que ja ho faran, Hem sentit que ja ho faran. Però mira, n'hi ha coses... Perquè vostès encara depenen de salut o tornen a dependre d'acció social? No, ara depenem de benestar social. De benestar social un altre cop, Hem tornat, sí. Però mira, jo diré un exemple. Hem parlat dels protocols, que és un tema que hem de posar-lo en marxa ja. Sí. Nosaltres fa molt de temps que hem dit, escolta, necessitem un col·legi professional de director de centre d'atenció a la dependència. Per què? Perquè si tu, administració, has de fer alguna cosa, m'ho comuniques a mi al col·legi, i jo tinc a tots els meus directors que en un moment tinc a tothom informat. I a més tenim òrgans comuns que podem debatir coses. Pues no. Fixa't que això és fàcil, que és una qüestió del Parlament. Pues no. Encara continuen enviant això a les patronals. A les patronals n'hi ha entitats que estan afiliades i unes altres que no. La patronal després ho passa als seus centres. I al seu centre li passa al director. Potser el director se n'entera 3 dies després. Tard, clar. Bueno, doncs això és un tema molt fàcil i és una immediatesa d'actuació. I què costa? Res, juntar-se en el Parlament i fer-ho. Doncs estem esperant encara aquesta actitud proactiva, que ho hem demandat als grups polítics i ens consta que estan d'acord. Doncs això podien avançar en aquest tema. Doncs per això dic que ells han de prendre nota que n'hi ha moltes coses que facilitarien situacions, gestions, i no es fan. Però tenim confiança que ens cridaran, Senyor Rueda, així ho espero. Moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho a nosaltres una vegada més. Per descomptat que ho anirem seguint. Moltes gràcies per venir aquí a Ser Catalunya. A vosaltres, que sempre obriu una miqueta la vostra finestra per donar-nos veu. Moltes gràcies.